Days of Wine and Roses. A l'entrada del solo, algun alt teu, algun altre, a mi m'ha entrat més, però bueno, això s'ho veurà. Del teu, eh? No. No, bé? No, no, aquesta estava... Les altres... Hi havia notes de la corda mica... Que són les que sonen més bé, sempre, eh? Aquelles que... No, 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 aquesta, tot... I aquestes totes estaven al seu lloc. Vale. De les altres hi ha algunes que no... Però no per això, eh? Sinó, m'ha agradat... Més el com ha sonat el tema en general, o sigui, el caminar... Pues la tenim, crec, doncs. Sí, crec que aquesta és molt xula.